La necròpolis de Puig dels Molins es troba situada en un turó al sud-oest de l'abadia d'Eivissa que està integrat en l'actual traçat urbà de la ciutat. N'ocupa tot el vessant nord. Als seus peus es troba el Museu Monogràfic del Jaciment. És el cementiri fenicio-púnic més important d'Eivissa i segurament de tota la Mediterrània occidental. I va ser usat durant més de 1.600 anys. No només hi ha tombes fenicio-púniques, sinó també de l'època romana, bizantina o medieval islàmica. Les primeres sepultures daten de finals del segle VII abans de Crist, de l'època de la colonització fenícia, mentre que les últimes són andalusines del segle XIII. Es coneixien unes 3.000 tombes. Durant l'època púnica, entre el segle VI i I abans de Crist, que va ser el moment de màxima esplendor de la necròpolis, les tombes prenen la forma de coves subterrànies excavades a la roca i reben el nom d'hipogeus. Eren d'una sola càmera i s'hi accedia per una entrada passadís. Inicialment només s'hi enterrava un sol individu, encara que a poc es van anar convertint en autèntics panteons familiars. El ritual funerari era el de la inhumació. El cadàver es dipositava dins d'un sarcòfag de pedra i se l'envoltava dels seus objectes més preuats com a aixovar funerari. Hi destaquen les figuretes de fang, els penjolls i els amulets. Les primeres excavacions arqueològiques al Puig dels Molins no es van fer fins al 1903. No obstant això, ja des d'antic, moltes de les tombes del cementiri havien estat saquejades. Els saquejadors obrien forats a les parets dels hipogeus per poder passar dels uns als altres més fàcilment. D'aquí, l'aparença laberíntica d'algunes tombes i la falsa idea que estaven comunicades.